s'ha publicat la primera guia gramatical del llenguatge no binari en català. Un primer intent de fer la nostra llengua una mica més inclusiva amb les persones no binàries, amb les persones que no són homes ni són dones, que no se senten representades pel binarisme de gènere tradicional. Així, aquesta guia proposa formes alternatives a les masculines i a les femenines de la nostra llengua. Proposa que tinguem amics, amigues i amiguis, i així no obliguem a ningú a encaixar en una caixa que no se sent còmoda. Per parlar-ne tenim amb nosaltres a Jun Moyano, la persona que ha dirigit el projecte, i a Al Olgado, una de les veus que hi participa. Jo sóc la Laura Tapioles i avui, al Temporitzador, parlem de llenguatge no binari. En 7 minuts. 3, 2, 1... El Temporitzador, un podcast del setmanari El Temps. Jun, Al, vivim en un món on encara preval molt la dicotomia de gènere. Expliqueu-nos per què vau decidir que era necessari crear una guia gramatical del llenguatge no binari. Bueno, per nosaltres, sobretot, no? Com a objectiu intern del col·lectiu de persones no binàries, doncs per poder parlar de nosaltres mateixos i explicar, si l'altre dia vam anar a la platja, poder-ho dir, no? Perquè al final, com que el català només té 2 gèneres gramaticals, masculí i femení, no tenim cap manera sinó de dirigir-nos a nosaltres directament. Sí, a banda també va ser com una mena de declaració, no? Que les persones no binàries existim i també tenim dret a parlar sobre el llenguatge de la mateixa manera que tenim dret de parlar de qualsevol cosa, no? Cada vegada hi ha més llengües que fan propostes d'incloure llenguatge inclusiu en el seu vocabulari, en la seva gramàtica. Per exemple, en anglès, el pronom que es fa servir és el they, no? Que és el pronom plural i ja és neutre de per si. Com ho heu fet per encaixar el no binarisme dins de la gramàtica del català? Clar, en el cas del català, com que partim que és una llengua romànica, aquí no és només el tema dels pronoms el que ens afecta, sinó que també entrem en el gènere gramatical que estem utilitzant al parlar. I com deia abans, no? Com que només en tenim dos, n'hem hagut de crear un de nou. I la idea és una mica perquè sigui com també senzill d'adaptar, és agafar, no? De la mateixa manera que quan transformem una paraula per fer-la femenina, a vegades canviem algunes consonants o fiquem una al darrere. En aquest cas, la proposta més extensa que està a la guia és utilitzar una i, no? I llavors utilitzar-la de la mateixa manera. I tu diries guapo, guapa i guapi. No, també dir que no és una cosa que haguem creat nosaltres, o sigui, nosaltres no ens ho hem inventat quan vam començar a escriure aquest llibre, sinó el que fem és recollir uns usos que ja s'estaven produint des de l'activisme i el que fem és això, no? Recollir-ho en un llibre i també parlem d'altres propostes que altres persones també no binàries utilitzen. Per tant, no hi ha una única proposta, sinó que aquesta és una que està una mica agrupada i endreçada. Exacte, una mica perquè al final hi ha tres estratègies principals, no? Una és no marcar el gènere, que al final que és una que tothom sap fer més o menys, no? De dir, en lloc de dir ets simpàtica, ets una persona molt simpàtica, no? I així no ho marquem. Llavors hi ha l'estratègia d'utilitzar la una mica com es fa en castellà, perquè és cert que hi ha persones que l'han utilitzat i llavors la recollim com que existeix. També és cert que tens el seu problema, no? De que en quant a variants dialectals potser no funciona si te'n vas a Lleida o a València, per dir totes i totes sona igual. I després la I, que és la que hem desenvolupat més, però precisament perquè per variants dialectals funciona millor. Nosaltres també crec que el que aspirem una miqueta amb això no només és que la gent canviï la seva forma de parlar, sinó també la seva forma de mirar les altres persones, no? O sigui, de vegades quan estem veient algú, no? Per primer cop sempre li assignem un gènere. Amb la proposta amb la I el que estaríem fent és, no estaríem adjudicant un gènere en concret, no? Si tu et dirigeixes a una persona que acabes de conèixer, no saps els seus pronoms, no vols preguntar aquests pronoms, doncs pots fer-ho amb la I i ja està, no? És també una manera de canviar la mirada cap a la resta de persones. Clar, una mica allò de Wittgenstein, no? Que els límits del teu llenguatge són els límits del teu món. Sí, d'aquesta manera, donant-li una manera de parlar, es reconeix una realitat, suposo. Exacte. Més que res que en el nostre cas, no? En el cas del català sobretot, quan algú es dirigeix a una persona trans, l'idioma o la llengua és el primer que a nosaltres ens fa saber si aquella persona ens està veient com a nosaltres ens agradaria que ens veiés, no? Però clar, en el cas de persones no binàries en concret, com que l'únic que tenim és masculí o femení, sempre s'acaba ficant un dels dos, i això és el que genera com aquesta incomoditat i necessitat de dir, bueno, potser hem de trobar una manera en què també se'ns pugui parlar perquè no sempre passi aquesta primera impressió, no, d'incomoditat. Això mateix. Què ens diríeu a les persones que volem començar a fer servir el llenguatge no binari, però que sovint, per exemple, ens equivoquem perquè al cap i a la fi portem 25, 30, 40, 50 anys fent servir un vocabulari i a vegades quan vas amb l'automàtic costa d'incorporar-lo. Com ho fem?
A veure, jo el que diria primer és que si la cosa us angoixa moltíssim, en comptes de recaure al binarisme, el que podeu fer és utilitzar el llenguatge indirecte, o sigui, no utilitzar ni la I ni la A, ni cap morfema. De vegades això es pot fer, tot i que és molt limitat, no sempre es pot. I llavors, mica en mica, anar incorporant la I. I sobretot si esteu davant d'una persona no binària, parlar amb aquesta persona, parlar amb ell, com se sent còmode, no? Sobretot això. El que passa de vegades és que intentant no sobrepassar la línia, no? En català també hi ha paraules neutres on que no cal afegir-hi la I, no? I de vegades et passes de la ratlla, no? Sí. I comences a parlar amb la I. A vegades hi ha més is, posen més is de les que fan falta. On per nosaltres... Exacte, nosaltres l'he sentit molt. Sí. I realment no fa falta que nosaltres és nosaltres. Que crec que hi ha una mica de por a vegades de quan la gent se n'entera que això existeix, no? Que és posar is a tot arreu i és com, no, realment són poquetes, no són masses. Sí que és veritat que sortiran i te les trobaràs, però realment no són tantes. Ja gairebé per acabar. L'Institut d'Estudis Catalans es va pronunciar sobre el llenguatge inclusiu fa un parell de setmanes i va dir, deixeu-me que us llegeixi la frase del comunicat, que la creació d'un pretès gènere neutre, entre parèntesis totis, contradiu la gramàtica del català, atès que és una fórmula artificial externa al funcionament de la nostra llengua. Què en penseu d'aquestes declaracions? El català no deixa de ser llatí mal parlat. Si ens fiquem en això, el català no és una entitat pura que va néixer un dia i l'hem de mantenir i que no es mogui. Vindran a buscar-te per aquesta frase. Però és que és cert, vull dir, al final totes les llengües romàniques parteixen del llatí i el que són és llatí mal parlat, que es va anar quallant, la gent ho va anar fent servir i així és com va aparèixer el català. Llavors el que no pots és que ara de sobte li diguem no pots moure't d'aquesta caixeta i no pots fer res de res. És com al final, si jo ho necessito ho seguiré fent servir i si més gent ho necessita es seguirà fent servir i això no es pot aturar simplement perquè algú et digui no pots. És com, i tu a casa meva no pots venir a dir-me què fer i què no fer. A veure, jo com a filòlogi aquí tinc una cosa molt clara i és que la llengua es construeix cada dia, no és una cosa estàtica i això l'IEC ho sap perfectament i aquest manifest el que està fent, aquesta frase, i no només aquesta frase sinó tot el document, el que està dient és que nosaltres les persones no binàries no podem participar a la llengua, no podem participar d'aquests canvis quan... Això és un llibre que ha sortit ara, però com bé estàvem dient abans, aquestes propostes ja estan a la societat. I el IEC l'única cosa que ha de fer és observar si això esdevé majoritari o no esdevé majoritari i recollir-ho al diccionari o no recollir-ho, però el que no pot fer és postular-se en contra d'un canvi que la societat està demanant i a més invisibilitzant les persones no binàries, que és el que ha fet amb el seu article. No parla en cap moment de les persones no binàries com si no existíssim, cosa que em sembla indignant, perquè nosaltres existim. Jun, moltíssimes gràcies. Sempre es fan curts 7 minuts, però gràcies de debò per venir-nos a parlar d'aquesta guia i de la vostra proposta. Gràcies a vosaltres. El Temporitzador és un podcast del setmanari El Temps. La realització és d'Idea Sonora, la direcció d'art de Laura Xifra i la veu profunda de l'entradeta de Jan Brugueras. Jo sóc la Laura Tapioles i ens veiem la setmana que ve.